Després d'uns anys sense rebre la seva visita, els joves músics de Malawi, el projecte de Petits Músics del Món, han tornat a Sant Cugat. Acabats d'arribar a la ciutat, van oferir un gran concert amb els grups musicals de l'escola Aula de So a la plaça de l'OM. El que hem organitzat és el que hem organitzat tots els anys, amb el, quan venia el grup de Malawi, una activitat on la gent que vol donar recolzament o vol recolzar el projecte pugui fer-ho. I en aquest cas és molts grups que han sortit, perquè cada cop eren més de la mateixa Aula de So que han vingut a donar suport. Pues Malawi farà breus actuacions intercalades entre tots els grups que hi han i estarem fins a quarts de 10 del vespre fent música. Yes, it's a group of kids that come together, meet. Som un grup de joves que reuneixen i comparteixen idees, aprenen a ballar, a cantar i a expressar els seus sentiments com en un grup. Express their feelings like in a group. I'm happy because she's. Estic feliç perquè és una ciutat molt maca, també les escoles, el mercat i amb una hospitalitat molt maca. Hospital is beautiful. Al llarg d'aquesta setmana, els joves músics africans faran tallers presencials a les escoles i instituts de tot Sant Cugat. Uns tallers on, a més de la presentació musical del grup, es treballarà alguna cançó o dansa amb els alumnes i es crearà un espai de diàleg que ajuda a tots els participants a conèixer de primera mà altres realitats. I'm very happy and excited to be here. Estic molt feliç i emocionat de ser aquí i estic molt emocionat de conèixer altres persones en diferents escoles. I, per descomptat, estic feliç que aquestes persones siguin aquí per a veure'ns actuar aquesta nit. El projecte de Petits Músics del Món compta amb el suport de la Fundació Aula de So.